Segon de batxillerat, aplicacions de les derivades. Informació extreta de la primera derivada. Bueno, en els vídeos anteriors vam parlar de les derivades. Vam aprendre a derivar, bàsicament van aprendre nous tipus de derivar, ja que sabeu derivar de primer de batxillerat, i ara el que anem a aprendre és a veure què podem fer amb la derivada, què podem traure d'una derivada, d'acord? Bueno, comencem. Aplicacions de les derivades. Punt 1. Informació extreta de la primera derivada. Bueno, lo primer que podem veure a l'hora de la primera cosa que podem treure a partir de les derivades és el creixement i el decreixement d'una funció, ¿vale? O sigui, el punt 1 seria creixement i decreixement d'una funció. Veiem en primer lloc que és que una funció siga creixent. F és creixent en x sub 0 si existeix un interval x sub 0 menys a, x sub 0 més a, un entorn del punt x sub 0 tal que si x sub 0 és menor, x sub 0 menys a, si agarrem un x que siga major que x sub 0 menys a i menor que x sub 0, és a dir, un x menor que x sub 0, a fi de comptes, aleshores f de x és menor que f de x sub 0. I si agarrem un x que siga major que x sub 0 però menor que x sub 0 més, és a dir, un x major que x sub 0, llavors f de x serà major que f de x sub 0. ¿Vale? A veure, gràficament què vol dir tot això? Ja que ho hem dit d'una manera matemàtica, sobretot m'interessa que tingueu clar el concepte gràfic, ¿vale? Que això ho teniu clar. Una funció serà creixent quan envoltant d'aquest valor és creixent en x sub 0. Per què? Perquè al voltant d'aquest valor qualsevol valor que jo agarre més petit serà menor que f de x sub 0 i qualsevol valor major serà major que f de x sub 0. Anàlogament, se pot definir que una funció és decreixent. Una funció és decreixent, gràficament ho tenim tothom clar, quan al voltant del número, d'acord? Tenim que qualsevol valor menor que x sub 0 és major que f de x sub 0 i qualsevol valor major que x sub 0, su funció és menor que f de x sub 0. Per tant, gràficament tothom tenim clar que vol dir que una funció sigui creixent i que vol dir que sigui decreixent. La definició matemàtica, pues, si algú vos sabeu estudiar mates, l'estudieu més. La resta, continuem, ¿vale? Una vegada que ja sabem que és una funció creixent, que vol dir que una funció sigui creixent, anem al següent teorema. Mireu, si una funció f de x és derivable, per això necessitem les derivades, i creixent en x sub 0, llavors la seva derivada, quan una funció és creixent i derivable, la seva derivada sempre serà major o igual que 0. Al contrari, si f és derivable i decreixent en x sub 0, llavors la seva derivada serà menor o igual que 0. D'acord? Una vegada ja sabem què passa quan una funció és derivable i creixent, què passa amb la derivada. Però ara ens interessa saber el que passa al revés, és a dir, què passa si jo sé que la derivada és positiva o negativa. Això és el que se coneix com criteri de creixement i de decreixement. Mireu, el que diu aquest criteri és que si la derivada en x sub 0 és positiva, d'acord? Llavors podem assegurar que la funció és creixent en x sub 0. Per tant, l'únic que necessitem per saber si una funció és creixent en un punt és calcular la seva derivada i veure que és positiva. I al contrari, si la derivada és negativa, ¿vale? Menor que 0, llavors podrem assegurar que la funció és decreixent en x sub 0. ¿Vale? Anem a veure com apliquem este criteri de creixement i de creixement en la resolució de problemes. Mireu el següent problema, ¿vale? El següent exemple. Diu que donada esta funció, f de x igual a 4x quadrat menys 2x més 4, que trobem els intervals de creixement. Mireu, quan nosaltres volem trobar els intervals de creixement i de decreixement d'una funció, el primer que tenim que fer és agafar la derivada, trobar la derivada e igualar-la a 0. Per què? Perquè me donarà aquests valors per als quals la derivada és positiva i negativa. D'esta funció, si calculem la derivada, està clar que són 8x menys 2, i si l'igualem a 0, està clar que x serà igual a 2 partit per 8, d'acord? Que en el nostre cas, ¿vale? Lo que vol dir que la nostra recta real, si representem el valor que hem obtingut, 2 vuitens que és un quart, ¿vale? Lo representem a la recta, això seria un quart, ¿vale? I anem a agafar què? Anem a agafar un valor més petit que un quart, ¿vale? Pugem cap a dalt, anem a agafar un valor més petit que un quart, per exemple 0, i anem a agarrar un valor més gran que un quart, en aquest cas ens serviria 1, d'acord? I anem a calcular per una banda el signe de f' i per altra banda anem a veure quin sentit que farà la nostra funció f. Mireu, f' de 0, en aquest cas simplement va ser
8 per 0 i menys 2, que si ens fixeu ens dona menys 2, que és com? Negatiu. Luego, si f' és negativa, hem dit que quan la funció, la derivada era negativa, la funció era decreixent. Per altra banda, si agarrem el valor f' de 1, f' de 1 no serà més que 8 per 1 i menys 2, que en aquest cas ens dona 6, que és positiu, vol dir que la derivada és positiva i per tant la nostra funció és creixent. Luego ja tenim clar els nostres intervals de creixement, quan la nostra funció serà creixent i decreixent. Serà decreixent des de menys infinit. Fixeu-vos que serà decreixent des de menys infinit fins a un quart i serà creixent d'un quart fins a més infinit. Per tant, podem contestar ja la pregunta que teníem i a la nostra funció tenim que creix d'un quart fins a més infinit i decreix de menys infinit fins a un quart. Bé, ja hem vist un dels usos més importants de les derivades, de la primera derivada, en aquest cas per al càlcul, per a saber quan una funció és creixent o decreixent. Anem a veure un altre dels usos molt importants de la derivada, que està molt relacionat a l'anterior. Veure quan tenim màxims i mínims relatius. Així que anem a l'apartat U2. U2, màxims i mínims relatius. Anem a veure en primer lloc què és un màxim relatiu. Anem a veure la definició matemàtica. F té un màxim relatiu en el punt d'abscisses x sub 0 si i sol si hi ha un nombre real a tal que si x perteneix a l'entorn o a l'interval x sub 0 menys a, x sub 0 més a, aleshores f de x és menor que f de x sub 0, és a dir, que tindrem un màxim quan per a f de x sub 0 és major que tots els números que té al seu voltant. La definició de mínim serà bàsicament la mateixa. Anem a veure això gràficament què és, ¿vale? Mireu, gràficament, fixeu-vos en la següent funció que tenim aquí. Aquesta funció clarament té dos màxims relatius, aquest i aquest. Per què? Perquè en un entorn de x sub 0, si us fixem, la nostra funció f de x sub 0 és sempre major que qualsevol f de x que té al voltant. Anàlogament passa el mateix en x sub 2. En x sub 2, f de x sub 2 és major que qualsevol valor que té al seu voltant. No té per què ser el major de tots, perquè si fixem, f de x sub 0 és molt major que f de x sub 2. Però al voltant de x sub 2 és el major de tots. Per això se li diu que és un màxim relatiu. Relatiu perquè no és absolut, només és dels números que el té al seu voltant. I per altra banda, tenim que en x sub 1 tenim un mínim relatiu, si ens fixem, este valor és el menor de tots els que té al seu voltant, d'acord? Una vegada que tenim clara la idea de lo que significa màxim relatiu i mínim relatiu, anem a veure com podem utilitzar les derivades per a per a calcular tot això, ¿vale? Mireu. Primer anem a veure el que es diu el teorema de la condició necessària. Teorema de la condició necessària. Diu, si f de x és derivable en x sub 0 i té un màxim o un mínim relatiu, llavors f' de x sub 0 és igual a 0. És a dir, que sempre que una funció tinga un màxim o un mínim relatiu, en el punt on tenim el màxim o el mínim relatiu, la seva derivada és 0. Mireu, anem a veure que això que estem dient aquí és molt evident gràficament. Mireu, gràficament és evident que quan tenim un màxim o un mínim relatiu, la pendent de la recta tangent en aquest punt ha de ser nul·la. ¿Vale? Si recordeu la pendent, el que és la pendent, doncs quan tenim un màxim o un mínim relatiu, aquesta pendent té que ser nul·la. És a dir, que la derivada, recordeu que la pendent no és més que la derivada serà 0. Ojo, el que hem dit no significa que sempre que tingui un màxim o un mínim relatiu tindré un màxim, sempre que la derivada sigui 0 tindré un màxim o un mínim, ¿vale? Mireu, ho especifiquem. No sempre que la pendent és 0 tenim un màxim o un mínim relatiu. Mireu els següents gràfics i veureu com en molts casos sí que se compleix això, però hi ha alguns casos en què no. Mireu, en aquest gràfic que tenim un màxim relatiu, està clar que la recta pendent seria aquesta, i donat que la pendent és simplement que la derivada, està clar que en aquest cas la derivada serà 0, és a dir, que tenim un màxim relatiu. Quan tenim un mínim relatiu, com és en aquest cas, evidentment la recta tangent també és horitzontal i evidentment la derivada serà 0 perquè no és més que el pendent. Però fixeu-vos en aquesta gràfica d'aquí. Veieu aquesta gràfica? En aquesta gràfica d'aquí, la pendent, al final, en aquest punt, serà també una recta horitzontal, és a dir, que també té pendent 0. Però en aquest cas no tenim ni un màxim ni un mínim. El que tenim és el que s'anomena
punt d'inflexió. Per tant, no n'hi ha prou com que saber que la derivada és 0 per assegurar que tenim un màxim o un mínim relatiu. Per això seria que l'anterior era una condició necessària però no suficient. Bueno, anem a veure com, amb el que sabem, sí que tindrem prou per a calcular els màxims i els mínims relatius. Abans d'avançar, vull que recordeu una cosa, és de primer de batxillerat. Diu, recordeu que direm que x sub 0 és un punt singular, és a dir, per a nosaltres un punt singular és qualsevol punt la derivada del qual sigui 0, és a dir, que els nostres punts singulars van a ser sempre o bé màxims, o bé mínims, o bé punts d'inflexió. Ara, que ja sabem tot això, ja estem en condicions de veure un mètode per a calcular tant els màxims com els mínims. ¿Vale? Diu, mètode per al càlcul de les extrems relatius, és a dir, dels màxims i dels mínims. ¿Vale? Relatius, d'acord? Mireu, el que anem a fer, el mètode. Tenim una funció f de x. El primer que farem serà trobarem els punts de discontinuïtat de f, és a dir, si la nostra funció té un punt de discontinuïtat, lo hem de trobar en primer lloc. En segon punt, calcularem les arrels de f' de x, les arrels de la derivada, és a dir, que el que anem a fer és resoldre l'equació f' de x igual a 0. En tercer lloc, anem a representar a la recta real els punts de discontinuïtat de f i les arrels de f'. ¿Vale? En quart lloc, calcularem els signes de f' en cadascú dels intervals obtinguts i indicarem el creixement de f. ¿Vale? És a dir, calcularem la derivada en aquests intervals. Si és positiva, la nostra funció creixerà, i si és negativa la derivada, la nostra funció decreixerà. I per últim pas, en cinquè pas, el que anem a fer és interpretar els resultats. Els anem a interpretar. ¿Vale? Ara veurem un exemple. Bueno, per a finalitzar, anem a veure un exemple d'això. ¿Vale? En el següent exemple es demana el següent. Troba els valors de x per als quals tenim màxims i mínims relatius de la següent funció. f de x igual a 4x al quadrat més 2x més 1 partit per x. Mireu, en primer lloc, el que tenim que trobar són els punts de discontinuïtat. En este clar, discontinuïtat. En este cas està clar que l'únic punt de discontinuïtat el tenim quan x és igual a 0. El següent que anem a fer va ser agarrar i calcular la derivada. El següent que farem és agarrar la derivada e igualar-la a 0. La derivada de la nostra funció f de x, f' de x, ¿vale? La mirem una altra vegada, si voleu, perquè la tingueu clara, que és 4x quadrat més 2x menys 1. Fem-lo tot una miqueta menudet, a veure si és cap aquí, ¿vale? I la derivada de la nostra funció serà la derivada del primer, que serà 8x més 2, per el segon sense derivar, per x, menys el primer sense derivar, 4x quadrat més 2x més 1, partit per el segon, total quadrat. Si això l'arregleu tot una mica, ¿vale? Ens quedarà que aquesta derivada arreglada és igual a lo següent. Esta derivada són 4x quadrat menys 1 partit per x al quadrat. ¿Vale? Lo que tenim que fer ara és agarrar la derivada e igualar-la a 0. Luego tenim que 4x quadrat menys 1 serà igual a 0. Que vol dir que x serà igual a més menys l'arrel d'un quart, és a dir, més menys un mig. Ja hem fet el segon pas. Estem ara en condicions de fer el tercer pas. Si recordeu el tercer pas, el que tenim que fer és dibuixar la recta real i marcar per un costat els punts de discontinuïtat, que era el 0. I per l'altre costat les arrels que hem obtingut, que són menys un mig i més un mig. Ara el que anem a buscar punts de cada un dels intervals que obtenim. Per exemple, podem agarrar el menys 1 a l'esquerra del menys un mig, menys 0,25 lo podem agarrar entre menys un mig i 0, 0,25 i per altra banda 1. I el que anem a fer, a veure si podem fer redó, a veure si ho podem fer una miqueta més menudet perquè es càpiga aquí, ¿vale? Ho tenim aquí. Aquí anem a marcar, en aquest cas anem a marcar f' i aquí la nostra funció f. I el que farem serà calcular, en primer lloc, f' de menys 1. f' de menys 1 simplement serà 4 per menys 1 al quadrat menys 1 partit per menys 1 al quadrat. Que si fixeu això dona 3 partit per 1, que dona positiu. Luego en aquest cas es donarà que esto és positiu i per tant la funció serà creixent.
Si calculeu f' de menys 0,25, vale? Simplement us vaig a posar el signe, queda negatiu. F' de 0,25 també dona negatiu i finalment f' de 1 també dona positiu, és a dir, que tenim que f' de menys 0,25 dona menys, f' de 0,25 dona menys i f' de 1 dona positiu. Si no vos ho creieu, ho feu, vale? Per tant, com f' és negatiu, la nostra funció serà decreixent. Aquí la funció, perdó, en aquest cas, com és negatiu, també serà decreixent i en aquest cas serà creixent. I no simplement es queda per interpretar els resultats. Si ens fixem què passa, que la funció fins a menys 1 mig creix i després decreix en menys 1 mig, està clar que tenim un màxim relatiu. En menys 1 mig, en un mig que fa la funció decreix i creix, està clar que en un mig tenim un mínim relatiu. I finalment en 0, algú podria tindre la tentació de dir que tenim un punt d'inflexió, ja que la funció passa de decréixer a decréixer. Però això és fals, perquè la funció no està definida en 0. Per tant, en 0 no tenim res. Com a resum, podem dir que com a resum, podem dir simplement podem dir que en x igual a menys 1 mig tenim un màxim relatiu. En x igual a 0 no existeix, ¿vale? No està definida, d'acord? I finalment, en x igual a 1 mig tenim un mínim relatiu, d'acord? I amb això acabaríem l'exemple i aquest vídeo. Fins aviat.